Anem per la punt, la part mitjana del programa. Avui ja veig que és monotema. Parlem de fums, de fumates i de fumats. Anem pel salmó fumat de Carpier, que ens recomana avui el Cristian, i que bé, ens explicaràs una miqueta com es talla, com està una mica fet, no? Com està distribuïda aquesta peça. Sí. Hi ha el Carlos Piernas, que el l'amo de Carpier, que quan hi vam anar ens va ensenyar una mica com el procés de com fumar el salmó. Ells el procés de fumat ho fan amb pinyes del Maresme, amb una màquina que ell va dissenyar. Pinyes dels pins. Exacte. I llavors la fumata negra deu ser o blanca. Fuma el salmó, i a l'hora de tallar-lo, que sempre ens pensàvem que es tallava així laminat i... Sí, com el trobem normalment empaquetat. Ell ens deia que no, que per ell és millor tallar-lo de dalt a baix, o sigui, de través, diguéssim. Vale? Per què? Si us ho fixeu, hi ha aquesta part d'aquí, que seria el toro, d'aquí fins aquí seria la ventresca, d'aquí fins aquí seria el llom, i aquesta part d'aquí seria el corredor del llom i una mica de cua. Vale? Llavors, cada part té una textura i un gust diferent entre cometes, però sí que es va notant una mica els diferents tocs, diguéssim. Llavors, ara el tallaré i el anirem tallant part per part. Vale? Primer fem un tall. Tallaré una miqueta de cua. I així, a l'hora de menjar també hi ha un ordre. I la pell també es menja, El que una mica fem és, tallem el que seria el toro. Li traiem la pell. I la pell la guardem i ara explicaré com es fa i què és l'últim que es menja de tot. Toro, ventresca, llom, corredor de llom i una mica de cua. El toro el tallem així de través. I això mentre ho anem tallant anem pensant una mica en un vi que pugui anar bé amb això, com els que presentarem després. Home, un vi que tingui una mica de textura, una mica de cremositat, que hagi fermentat una part en barrica, com per exemple l'acústic blanc, que després farem. Doncs seria un vi ideal. Això seria la ventresca, que la tallem de dalt a baix. I ens queda una peça. I finalment, això és el llom, que és la part més gustosa, Ja veus que només mirant-te-la ja te la menjaries. Fem el tros de cua, el toro, el corredor del llom, la ventresca, el llom i la cua feta a la planxa, sense oli ni res, 2/3 parts pel cantó de la pell, 2/3 parts pel cantó de la pell i una tercera part per l'altre cantó, fins que quedi totalment cruixent. Clar, és la part més potent del salmó, la que ens dona un gust més fort. Doncs tenim el plat com si fos un programa de cuina. Aquí tenim l'elaboració final. Això la gent s'ho pot emportar a casa ben presentat, amb una safata. Sí, safates embolicat, i llavors t'ho portes a casa i aguanta 2-3 dies a la nevera perfectament. Ens ho introduïa el Cristian fa un momentet, anem a parlar d'acústic celler, us presentem la bodega i tot seguit coneixem 3-4 vins que ens venen a presentar.